Hola, Bookmaniàtics! Soc la Judit, de la llibreria Bookman, i hem pensat que estaria bé compartir la nostra falera pels àlbums il·lustrats i fer alguns contacontes dels que a nosaltres més ens agraden. En aquest cas començaríem amb un que ens ha arribat fa poquet, que es diu La Poco i el Timbal, de Matthew Forsythe, que el podem trobar també en castellà com a Poco i el Tambor, i que publica Andana. Començarem amb el conte, doncs. L'error més gran dels pares de la Poco va ser regalar-li un timbal. Ja havien comès altres errors, com el tirador i la llama i el globus. Però el timbal va ser l'error més gran. «No li hauríem d'haver regalat el timbal», va dir el pare. «Què?», va dir la mare. «El timbal fa tant de soroll que no et sento!» «El timbal ha estat un gran error», va dir el pare. «Sembla una idea boníssima», va dir la mare, que encara no el sentia. L'endemà, el pare li va dir: «Poco, per què no vas una estoneta a fora amb el timbal? Però fes poc soroll. Només som una petita família de granotes que viu en un bolet i no ens agrada cridar l'atenció». La Poco hi va estar d'acord i se'n va anar tan silenciosament com va poder. Feia poc que havia parat de ploure i el bosc resplendia com una maragda. Hi havia molt de silenci. Massa silenci. La Poco es va posar a tocar el timbal, només per fer-se companyia, però alguna cosa es va bellugar darrere seu. Un os rentador que tocava el banjo es va posar a seguir-la. Llavors la Poco va tocar el timbal més fort. I llavors un conill que tocava la trompeta es va posar a seguir-los, però la Poco va continuar tocant el timbal. I llavors un llop, que de fet no sabia tocar cap instrument però li encantava estar a prop de la música, s'hi va afegir. I la Poco continuava tocant el timbal. Però llavors el llop es va menjar el conill i la Poco va parar de tocar el timbal, es va encarar al llop i li va dir: «Prou de menjar músics o et farem fora del grup!» «Ho sento», va dir el llop, i ho deia de debò. I llavors tots es van posar a tocar una altra vegada i de seguida hi va haver una multitud d'animals que tocaven instruments i una multitud d'animals que els seguia i gaudia de la música. I tots seguien la Poco. «Poco, tens el sopar a punt?» va cridar el pare. No va contestar ningú, però va sentir la música de lluny. I la música era cada vegada més forta. I més forta! Fins que la multitud va passar per la casa i es van dur els pares de la Poco al bosc. «Oh, no!», va dir el pare. «Ai, caram!», va dir la mare. «Crec que allà al davant hi ha la Poco», va dir el pare. «I saps què?» «Què?», va dir la mare, que estava a punt d'arribar al millor tros del llibre. «Crec que és molt bona». I ningú no va poder sentir el que deia, però si haguessin pogut, hi haurien estat d'acord. I ja està. Aquest és el conte de la Poco i el timbal i esperem que l'hagueu gaudit tant com nosaltres. Continuarem afegint contacontes i ressenyes en el nostre canal de YouTube i ens podeu seguir també a les nostres xarxes socials. Fins la propera!